Esta setmana es compleix un any de la inauguració de l'Hospital de Llíria i volem saber com ha estat el seu funcionament. I tu, què opines? L'hospital està molt bé, les habitacions individuals, la meva opinió és que estan bé. I l'atenció sempre, en seguida crides i en seguida estan ahí, o sigui que no... Has estat ingressat? Sí, he estat un parell de dies i la veritat és que molt bé, molt a gust. Mira, pues ara mateixa que venim de fer-li una poqueta d'intervenció estem molt contents, la veritat, molt contents. Per lo menos en els que mos han atès. Sí. Home, pense que se pot, a veure, que està molt bé, perquè, per exemple, jo no sabia res, si quan menys vingues a l'hospital millor, però les urgències ja no tens que anar a València, que tenen que vindre les dones a parir ací, això també, però pense que ha estat molt bé i que a poc n'hi ha més llits i se van fent més coses en l'hospital. Pues jo, mira, te vaig a dir la veritat pura. Jo és la primera vegada que estic així i m'ha encantat. No, bueno, el menjar no l'he provat, però el personal és molt bo. Jove i amb moltes ganes, crec jo. Pues no sé, perquè mai he estat ingressat, però per mi se porten bé. Sí? Ha vingut a urgències? Sí, ara he vingut d'urgències ara. Jo estic contenta, sí. El servei ha estat ingressada també? No, i toco madera, no vull, no m'agrada. Però que de visites sí que han vingut, a muntó, sí. Molta tranquil·litat i això també és bo, perquè tampoc tens ahí cotxes que molesten, pitos i tot això. Veniu en el cotxe o veniu en transport públic? No, en el cotxe. Això és el que fa falta, que n'hi hagi un transport que vaya ya no Nosotros solo son es de para casinos, ahora se podía para pegar que allí vayan a algo. agarrar el tren por lo menos hasta Llíria, que así en casinos, y de ahí pagamos un pitjor encara. Però, en fi... Per lo menos lo que ens fa falta és un autobús, un micro o algo que vaig hasta casinos. Un microbús, un autobús per les escoles, per tot. I això. Jo no agarro el transport perquè sé que és molt complicat i aleshores ja agarro el cotxe i vinc així. Sí, el transport, el servei públic, pues, tindria que haver autobús per la vesprada, perquè clar, per el matí sols n'hi ha sols autobús per el matí. Claro, si l'hora de visita fica, suposament que és per la vesprada, pues tindrien que fer facilitats perquè el bus tinguera per la vesprada. Tindries que anar amb la Xelvana fins a Llíria i en Llíria agafar l'autobús fins a Seix, però no hi ha una comunicació directa. És l'únic que està mal d'aquest hospital, però el reste està tot perfecte, la veritat. És un luxe poder tindre un hospital com este tan a propet de Llíria? Sí, és un luxe. Lo que pasa es que, claro, jo, al meu pensar, tindrien que haver-lo fet més gran per omplir més habitacions, perquè n'hi ha moltes vegades que no n'hi ha habitacions lliures, i per agarrar lo que són així i tota la comarca de alrededor, pues claro, se fa un poquet xicotet. Hombre, para nosotros desde luego que sí, perquè mos tocava anar-se'n o bé a l'Arnau o bé a Burxassot i de Benaguasil. El meu home per conduir no és massa això. Entonces anàvem en el tren per dies tot el matí i així en 15 o 16 minuts estem. Per mi ha sigut una meravella.